tortuga negra, tio. Vale, m'ha tocat el colze. Com ho has fet, Roger? Expressa meva. Sí? M'ha tocat el colze. Tio, és que per què collons demano un poc d'aquesta puta taula? M'has animat? Hola! Què ha sigut? No. Al tanto. Tio, és que m'està tocant els collons. Que tio, ostres, tio. Que cabrón l'Àlex. Són els seus... Per què? Jo no he fet res. No com va rient. Jo vull menjar els postres, tranquil. Sí, ja estic prou indignat com perquè a més em tocava els collons. Està molt fosc. Demà és Brady. M'és igual. Jo m'estic És un cagarro, tio. Que bé que queda! Són molt cabrons tots. Ui. És que us ho juro. Mira, però la pròxima merda que... M'és igual que si sigut, jo no toco algú, tio. 50 arcs. Pobre de tu. Jo he 3 És vegades. igual, vull dir. Joder, tio. M'emmerdeu el pantaló, Mira, això m'ho estava una vegada. Ja prou, saps? Vull dir... No me'l foto, tio. No se'l menja, tio. No. No sé com Cada cop que miro hi ha una merda aquí, tio, pues ja està. Jo per aquí, aquest? No ho sap res. Heu vist que heu aconseguit tots, eh? Va, menja-te. No m'ho penso menjar, hòstia. Va, Marc, tio. L'altre dia us calleu la boca, eh? Va, cantem una cançoneta perquè se'l mengi. S'està molt, tio. Està mirant la Ah, però que sacarà, Sí, la cama. Vinga, ja està. Va, ja està. Tireu de volat. Poca conya, eh? Ja està, Marc. La lieu, bueno. Mira, mira, No se'n pot dir. Hola, que guai. Mira, mira, li està creixent, tio, li està creixent. Li està creixent, li està creixent. Una mica més. No s'us pot un lloc. Una mica més, Violeta. ¿No será o no será? Sí. Home, serà la majoria. Esto es de la mesa que estaba acá.